Juraria que és algú que ens coneix. Un poc a solta. Va, dona-m'ho. Sóc l'Octàvia Sabatí. M'estàs esperant. Saps què és? El teu marit, amaga... És el pare, no? Al meu pis hi vaig viure jo sol. I me'l poso a la meva manera. I el senyor quan se'n va, si es pot saber? Dóna'm, ja la tiro jo. No, Marc, dóna'm la carta! Dóna'm-la! Però sí, em fa l'efecte que són nòvios. Marco va morir. Aquella carta era pel teu pare. L'he trobat, Marc. L'he trobat. I hem decidit que et passaràs un any sencer als Estats Units per estudiar bé l'anglès. Del 12 d'agost, calcula. Poble Nou, capítol 18. Rosa, t'estimo. Això s'avisa. Si tu i jo estem junts, no ens pot passar res de dolent. Què vols que ens passi, Benet? No se sap mai, en aquests temps que corren. Ai, no cridis el mal temps, que amb la crisi que diuen que hi ha... Au, va, que ens poden veure els nens. Els nens? Com es pensen que els van fer? Au, va, prou. Prou, que avui anem a casa els Rovira. Com? No te'n recordaves? Hòstia, no fotis, no, que és el Rovira, no. Tu. Va, vés-te feita. No, escolta, truca'ls i digue'ls que no hi podem anar, tu. Però si fa 3 setmanes que ho saps. Si un altre cop tornar a veure les diapositives del viatge a Egipte. Això només és mandra. No, escolta'm, no en tinc gana, són uns pesats. Quan no és el viatge d'Egipte, és el del Tirol o el d'Arbúcies, és igual. Ai, Egipte. Veus, ja haguéssim pogut anar amb els diners de la loto. Què? Per veure 4 pedres i 4 mòmies? No, gràcies. Me'n vaig estudiar a casa el Miquel, eh? No tornis tard, eh? No. Ah, t'hem deixat el sopar a la nevera. Nosaltres ens n'anem a sopar a Cal Rovira. Molt bé. Adéu. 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 Escolta, per què no truquem i els diem que no hi podem anar? Jo no estic tu mort, tu. Et conec, que això només és mandra. No, de debò. Jo he sigut un dia amb moltes sorpreses. Oh, va, vés-te feta. T'he deixat la camisa de quadres a sobre el llit. Per què no ho deixem córrer i ens anarem a dormir? Però sí, a més, si quan passen les diapositives sempre ronques com un liró. Ai, això és horrorós. Abans anaves a comprar 1000 pessetes i ara no en tens ni per començar. Aquesta casa es gasta massa. Mira, la fruita, 4 taronges, 4 pomes, una mica de raïm, 1200 pessetes. Oi, la carnisseria. Hauries de veure la carnisseria. Mira, avui per 4 bistecs... Ai, on dec tenir el tiquet? Rosa! Has comprat les fulles d'afaitar? Sí, les tinc aquí. És un escàndol. Ara et diré què m'han cobrat exactament. Què fa aquí? No me'n parlis. Després surten els polítics i diuen que tot va bé. Antonio. Rosa, sisplau. Què va passar a l'estiu del 71? Això és una criaturada. Què va passar a l'estiu del 71? Per què has llançat el paper? T'he llançat perquè no t'amoïnessis. Tu saps què és això, oi? Contesta'm. No res, un poc a solta, que té ganes de fins a la punyeta. Qui i per què? Doncs un torracollons, perquè es deu ventarà que ens ha tocat la loto. N'estàs segur d'això que dius? Escolta, ja t'ho he dit abans, Rosa, ara tu i jo hem d'estar més units que mai. Divendres obrim el supermercat i això només ja serà un bon problema. I això és una tonteria que no t'ha de treure la son ni 5 minuts. Això no és cap tonteria. Aquí hi ha gat amagat. Va, vinga, dona, va, arregla't i anem a sopar. No. Ara sóc jo la que no vol anar-hi a sopar. Truco als Rovira i els he dit que no hi anem. Molt bé, tens ganes de fer drames? Doncs farem drames. Saps què? No m'esperis a sopar. Antoni, on vas? Fixa't aquests paletes dels dimonis. El sant sopar de la mama.
Quin disgust hauria tingut, pobreta. D'això que em poses una copeta, reina. Ai, com m'agrada que em diguis reina. Suposo que no sóc l'únic. Què vols dir? Que vas molt mudada últimament. Sí, ja pots comptar. Saps, el barri, la gent en raona. I què diuen? Que això teu i del Ricard va de veritat. Bugaderes? Fas un pas i els falta temps per fer la trompeta. Va, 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 no et posis així. D'això, Victòria, tu i jo sempre ens hem ajudat, oi? Xafarderes, pallassos... Oi que sempre ens hem ajudat? Què deies? Que sempre ens hem ajudat. I a què treu cap, això, ara? Mira, et volia parlar d'un nebot meu que és a l'atur i que he pensat que potser al supermercat, doncs... Quin nebot? Es diu Manel. Ah, el Manel de la Pepa. Això mateix, és un bon nano i ara es vol casar. Que la conec. No, fa poc que festegen. Ni parlaràs a la Toni. Esclar, home, estigues tranquil. Ah, ah. Ja està, aquí tens el teu sant sopar, conta'ls. Ja veuràs qui són tots. T'ha quedat molt bé, però molt rebé, perfecte. Què tens? Et noto una mica estranya. No, no és res. Només que... Què mirava, si venia l'Enric? L'Enric? Per què m'ho dius? Perquè, pel que sembla, aquest tio encara et treu el son. No, no és això. I no t'hi fiquis, nena. L'Enric encara és fora. Això meu són altres maldecaps que ja em passaran. Sisplau, em faràs un favor? Què? Quan et trobis sola a casa, no obris a desconeguts. Per què? Doncs perquè... em fa por. Els dies que vaig al gimnàs... m'agafa com una angúnia de pensar que t'estàs sol aquí. Si m'ataquen, els faré una clau de taekwondo. M'ho promets que no obriràs? Per què no em compres un d'aquells esprais contra els violadors? La Natàlia, una de la meva classe, en té un i sempre el porta al bolso. Deixa't estar d'esprais i escolta'm bé. T'ho dic molt seriosament. Quan estiguis sol a casa, no obris a ningú, sisplau. Un moment. El seu marit ara ve. Molt bé. Martí, sisplau, deixa'ns sols. Per què? Què passa? No t'hi fiquis, que no t'interessa. Va, digue-m'ho, serà una tomba. Au, va, Martí, vés-te'n a escola. Per què? És que té alguna cosa a veure amb aquell anònim que em van ensenyar l'altre dia? Sí, és sobre això. Au, i ara vés-te'n. Va, digue-m'ho. Et juro que no ho diré a ningú. Ni al Miquel ni a ningú, de debò. Adéu. Però quina conya. No, no, si en aquesta casa ja em passa l'últim mico. Com que... Hola. Què vols? Ahir no et vaig sentir tornar. Mm-hmm. I avui te n'has anat molt ara. Mira, Rosa, digui'm el que m'hagis de dir i ja està. Mm? Doncs el que t'haig de dir... és que a casa han arribat dos anònims i que no em puc treure del cap que tu en saps alguna cosa. Mira, tinc les meves sospites i em sembla que ho podré arreglar aviat. Però deixa'm que ho porti jo a la meva manera. D'acord? Qui és? Qui és? Ho porto jo o no. T'ho ocupat de la casa i dels nens. I deixa'm que això ja ho acabaré d'una manera definitiva. No m'agrada gens, això, Antonio, no m'agrada gens. Guadé, al telèfon. Molt bé, ara vinc. Creu-me, no t'hi posis pedres al fetge. Ara l'important és el supermercat i tu i jo. D'acord? Adéu.
Qui és? Sóc jo. Ah, és vostè. Sí. Sempre reps a tothom així? Perdoni, és que estic sola. Què has vist l'Anna avui? L'Anna? No, sí. Em sembla que es quedava a dinar a l'institut. No ha dit res a ningú, a casa. I la teva mare? La mare no vindrà fins al vespre. Vol que li digui que ha vingut? No, no cal. D'això teniu un pis molt net i molt ben endreçat. Fa goig. Sí, jo faig tots els possibles per embrutar-lo, per això. Escolta, d'això, jo volia parlar amb la vostra dona de fer feines. L'Emília. Exacte, sí. És que ens convindria a casa que algú li donés un cop de mà a la meva dona, saps? Vens quants dies a la setmana, però avui no li toca. Vol el telèfon? Sí, perfecte, sí, perquè és una mica urgent. Endavant! Què? Què et sembla? Té molta llum, no? S'hauria de pintar, no? Tot arribarà. Ara com ara potser no cal, no trobes? Abans que res, he de posar els interruptors. Ui, tant. No hi ha interruptors. No, els antics llogaters se'ls van endur. Que animals. I els llums, com els encens? Mira. Veus? És molt senzill. Què? Què et sembla? Va, digues. La veritat, Ferran, ho trobo molt enxubat. Sí, ja ho sé que és enxubat. Però m'han fet un bon preu, saps? Per molt bon preu que t'hagin fet, això... Segur que no hi toca el sol. I és humit. No la sents, humitat? Ara que ho dius, potser sí que és una mica humit. I aquestes són les cadires i la taula que et vas comprar als Encants? Sí. T'agraden? T'haig de dir la veritat? Jo t'haig de dir la veritat. No m'agrada que facis fàstics a casa meva. M'entens? Ai, Ferran, no et posis així. És molt bona dona, però té les seves coses, eh? Cal entendre-la. Ah, sí? M'ha tingut una vida molt dura. El pare del seu fill la va deixar. Va fotre el camp. Quin porc, oi? Home, depèn. Bé, a reveure, eh? I gràcies. Molt bé. Adéu. Potser no és cap palau, però és casa meva. I és el primer cop que tinc un pis per mi sol. Sí, home, sí. Esclar, tu estàs acostumada a uns altres ambients. La gent amb què vas són de més posició, tenen més calés. Per això et poden pagar, aquests cabrons. No hi tornis ara, eh? Ja em van parlar prou d'això. Els hotels, els apartaments de luxe i tota la pesca. Algun dia jo tindré més calés que ells. I llavors els hi fotrem botifarra a tots. Ai, mira, Ferran, toca de peus a terra. Aquest pis és un fàstic. Ara com ara ja en tinc prou. És el meu pis. I això és el més important. I aquí faig el que em rota, m'entens? Perdona, però estaves millor a casa meva, eh? Per fi. Aquí és on volies arribar tota l'estona, no? A casa teva. Mira, ja sé que no t'empesques que visqui aquí tot sol, però t'hauràs d'anar fent a la idea. Ets lliure de fer el que vulguis, però t'equivoques. D'aquí 4 dies et cansaràs i llavors tornaràs. No, no me'n cansaré, no et facis il·lusions. Me l'arreglaré al meu gust i em quedarà collonut, ja ho veuràs. La veritat, ho dubto molt, eh? Doncs no ho dubtis. I si no t'agrada, no cal que tornis. I s'ha acabat. I ets un bèstia. Sí, sí que sóc un bèstia, però t'agrado. T'agrado o no t'agrado? És clar que m'agrades. Doncs fes més bona cara quan entris a casa meva. On has estat tots aquests dies? Que no t'he acabat d'entendre. Un poblet a prop de Sitges, a veure uns amics. Com es diu? Sant Pere de Ribes. Oh, haver començat per aquí. A Sant Pere de Ribes ara hi ha un casino. I què? Com els has trobat? No tan bé com tu. Tu sí que estàs esplèndida. Ho dius per fer-me contenta. Mira, t'agrada aquest vestit? És esgarrifós. Ho dius per prendre'm el pèl, oi? Tu què creus? Digue'm la veritat, home. T'agrada? La model millora el vestit. Ui, va, no. Ricard, quan et començaràs a mirar els papers del meu pare? No, quan vulguis. Si vols, podem anar-hi ara mateix. De passada et miraràs l'esquerda que m'ha sortit a la cuina. Serà un honor. Va, de cap a cap, de la paret, fa por. Vols que hi anem ara mateix? Ricard, no corris tant que et veig a venir. Les coses han d'anar al seu temps. Ja saps que sóc un home impacient. A dinar! A dinar! Martí, fora! Per què? Que truques a la poli? Tanca la porta!
Sí, home, Maurice. Emília? Sóc l'Antoni. Ens hauríem de veure. Emília? A dinar! On sou? Què diu la Pasma? Que t'empatolles, tu! Però és que què diu de tot això de l'anònim? I què en saps tu, de tot això? La mare m'ha explicat tot allò de l'anònim, home. Sí? No. Xxt! Per què prenguis o no ficar-te on no et demanen? Va bé, home, però t'has passat, carai, sempre rebo. I no em parlis amb ningú d'això, m'entens? Sí. Amb ningú. No, no. Va, mira. Hauríem d'anar a casa teva, em preocupa això de l'esquerda. Ja t'he dit que no corris tant. Mm. A casa meva, un dia o altre ja hi farem cap. Però avui fa un dia esplèndid, no sí. Trobes? Fa un dia esplèndid, però com si no el fes. Només parles que de l'esquerda? Perdona. No t'hi amoïnis. Això potser és que ens fem grans. O potser que nosaltres ens escalem. Parla per tu. Jo em sento com si tingués 20 anys. Ah, sí? Mm-hmm. Ara veurem, això. Què? Què valen aquestes bicicletes? Què vas a fer? 400 l'hora. 400. Què vas a fer? M'haurà de deixar el carnet, sí, també. Sí, que t'has tornat boig? Que et penses que tu i jo... Calla, Victòria. No, no, no. No. Calla. No, escolta, un moment, un moment, un moment, un moment. La cama. Em sento... Quina cama? No, em sento una mica, la cama. Doncs dóna-li records de part meva, no, la cama. No, jo no l'agafo. Sí, vinga, no, agafa no, la bicicleta. No, no, no facis el ridícul. Ai, tega, no, però per què no... Vinga, no. Ricard, no. Suposo que no faràs pujar aquí, eh? Què passa? Que no, eh? Vens? Ricard, que no. No vens? Sí que vinc, però amb la bicicleta no. No, Ricard, burro! No siguis burro! Vine cap aquí, pega'm, burro! Vols dir que ens hem posat morenes? Si tant, una mica sí. Tu més que jo, mira aquest... Doncs no picava gaire. I tant que pica. L'altre dia vaig veure un programa d'aquests de ciència i es veu que amb tot això el forat d'ozó el sol encara pica més. Doncs quina gràcia, sí que anem bé. Va, tranqui. Això el forat d'ozó, els científics ho arreglaran un dia d'aquests i estan treballant. Mm. La teva mare com està? Fa dies que no la veig. M'ha donat records per tu. Tot va bé? D'aquella manera, no sé, està molt estranya. No vol que sortim a la guia telefònica. No és la mateixa, eh? Sembla que tingui por de la gent. Por de la gent, l'Helena? No em facis cas. Potser és que aquest barri no li prova. Doncs jo m'hi vaig acostumar de seguida. Nena, perquè tu ets una pija. Tu sí que ets una pija. Ti giri per Snoopy. Anna, mira, que t'haig de dir un secret. El que no m'acostumaré mai és el meu germanet. Què vols, ara? Vine, que t'haig de dir un secret. Vine i digue'm-el tu. No, no, que no ho pots sentir ningú més. Si em portes julivert, em tapo les orelles. Va, cony, ara no siguis plasta! Quina sort que no tens germans, aquest és un plom. Què vols? Ai, sabies el que estem mirant i l'estó com un tron? Aquest és el gran secret? Ah, no, no, no. La mare no t'ha parlat d'un assumpte així com molt anònim? Un assumpte així com molt anònim? Què és això? Doncs sí, un anònim en concret. Però què vols dir un anònim? Doncs sí, un paperet amb lletres enganxades que no saps de qui és, ja? Ens havien anònims, no ho sabies. Primera notícia. Doncs sí, quina cosa més rara, no? I els pares què hi diuen? Què vols que diguin? Estan acollonits. Ah, sí? I segons tu qui és, eh? Mira, per mi que és la màfia. Ah. Sí, sí. Mira, pensa una mica, ja ho veuràs. A part, obre un supermercat, no? Mm. I què? Doncs mira, és la màfia del restaurant xinesos que ara ataca supermercats per fotre. Sí, Martí, sí. Tens el cap ple de fantasies, eh, rei? Té la cara plena de grans. Bé. Que hi ha algú? Hola. No. He anat a la tintoreria d'aquesta roba i saps amb què m'he trobat? T'han obert un sex shop. Just a la fusta. Quina porqueria. Abans vivíem més tranquils. I què fas tu aquí assegut a aquestes hores? No, estic rebentat tot el dia amunt i avall. Els cansats fan la feina. Doncs jo no, no puc més. Portem uns dies molt dolents. Els germans Riba em faran tornar boig. Per què? Fa tres dies que haurien d'haver acabat la feina. Però quan no són naps, són cols. I no els digui res, però encara a sobre et surten amb reivindicacions. Que si hores extres, que si dietes, que si... No paren. Segur que inaugurem divendres? Peti qui peti! Pobres d'ells, que no ho tinguin tot a punt. Antonio. He estat rumiant sobre la qüestió dels anònims. Ja t'he dit que no t'amoïnis. Això ho resoldré jo personalment. Sí, però penso
No que... cal que pensis gaire. Això és cosa meva. Deixa d'amoïnar-te. Vols? Mm? Em vols escoltar? Així no puc viure. El primer anònim tenia raó, oi? M'amagues alguna cosa de la teva vida que no em vols dir. Rosa, m'has de fer confiança. Deixa-ho a les meves mans i tot anirà bé. Vaig a buscar una mica de llet, m'acompanyes? No, no, estic molt cansat avui. Si truca al Ferran, li dius que la inauguració és divendres, eh? Hola. Emília? Emília, escolta'm, ens hem de veure. Hem de parlar això d'una punyetera vegada, això... Emília! Qui era? El teu pare. Fes els collons d'aquest tio! Marc, sisplau. Recordi, 4 vegades en un dia. Ens ha deixat tirat durant 23 anys i ara es veu que s'enyora el malparit. Calla, tu no saps res de res. Mira, t'ho dic de bo, si torna a trucar... Agafo i l'engego a parir panteres, eh? Marc, que és el teu pare. Molt bé. I qui és el meu pare? Qui és aquesta veu que et truca? Molt aviat ho sabràs. No. No ho vull saber. Tant se me'l fot. Però que no ens mereixin més. Ho sabràs perquè ell et vindrà a trobar. Estàvem tan tranquils. I ara arriba el pare Carbasser i tots l'has de sortir a rebre. A la merda. Tota la meva vida he estat esperant aquest moment. Doncs mal fet. Això és el que t'ha arruïnat. Tots aquests anys t'has estat fent mala sang només pensant en ell. T'has enterrat viva. T'he pujat tan bé com he sabut. T'he donat el millor. El millor? El millor hauria estat oblidar-ho tot. No pensar-hi més en el passat. Fer taula rasa i viure amb més il·lusió. I no em puc estravi el cos. Deixa'm dir. Tu ets l'únic que tinc, fill meu. I jo també. Però fes-me cas. No pensis més. És que no puc. No puc. Li he de fer pagar tot el mal que m'ha fet. Antoni. Hola, bona nit. Bona nit. Qui és la Júlia? No, avui tenia bàsquet. Ja. Bé, et voldria preguntar una cosa. Et puc parlar amb molta franquesa? Sí, home, endavant. Gràcies. Digue'm, ha fet cap bestiesa la Júlia a l'escala? No, la bestiesa no l'ha fet la Júlia, l'he feta jo fa una pila d'anys. Però, per favor, et demano que no em facis cap pregunta. D'acord, cap pregunta? Molt bé, et semblarà estrany, però vull una adreça. Quina? L'adreça de l'Emília. Ah, la Júlia m'ha dit que t'havia donat el seu telèfon. Sí. Us encantarà. Sí, però és que no la vull per feines, però vull la seva adreça. Però per què? Hem quedat que no em faries preguntes. M'has d'entendre, Antoni. Jo no sé si l'Emília voldria que et donés la seva adreça. Mira, pel que més vulguis, ara no t'ho puc explicar, però ja t'ho explicaré més endavant. Necessito aquesta adreça, sens falta. Em promets que no és res de dolent per l'Emília? T'ho prometo. Molt bé. Mira, és aquesta. Carrer Maresme, 32, primer tercera. Maresme, 32, primer tercera. Vols que t'ho apunti? No, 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 ja me n'en recordaré. Bé, moltes gràcies. Sobretot, no em diguis res a la meva dona, eh? A reveure. Adéu. Marc,
Marc! Que no havies de guanyar la partida de ping-pong? Merda, la partida. Quina hora és? Les 10 tocades. Hòstia! Encara perdré per abandó. Què és això? Doncs és que si no et presentes, perds automàticament. No és la vida. Uns guanyen i uns altres perden. El faré carn picada. Adeu! Adeu! Què t'has deixat, ara? Què hi fas, aquí? He vist que el teu fill sortia i ho he aprofitat. Per què? Que no el vols veure, el teu fill? Emília, hem de parlar. Això no pot continuar d'aquesta manera. Me'n faig càrrec de la teva situació, però ja n'hi ha prou d'anònims i punyetes d'aquestes. Ho hem de resoldre d'una manera definitiva. De quan es tracta? Què vols dir? Vull dir que quants diners vols? Sí. Mare, tirem les claus. És el Marc. Per què no li preguntes quan val? Tu ets el seu pare, ho hauries de saber. Això és un assumpte entre nosaltres dos. Els altres no han de saber res. Un assumpte entre tu i jo? Com aquella nit. Les claus del teu fill. Dóna'ls-hi. Emília, sisplau. Dóna'ls-hi. Gràcies, mare. Emília, hem de parar de fer-nos mal. Digue'm què vols. Quants milions, dos o tres, te'ls puc donar. Però acabem aquesta comèdia. Ets tu qui haurà de parar de fer comèdia. Escolta, per què no els acceptes? Ja t'he dit que no els vull, els teus diners. Doncs què pretens de mi? Vull que reconeguis el Marc. Però això és impossible. Si ja ho sabia. Ho sé tot de tu. Sé que quan em vas deixar en estat, estaves a punt de casar-te. També la vas enganyar, ella. Això l'està, ella. Quan vaig haver d'anar de Gironella, m'hi sentia malament. Vaig arribar a Barcelona i gairebé no hi coneixia ningú. Em vaig haver de guanyar la vida com vaig poder. Em vas enganyar. Però ara no te'n sortiràs.